Anem a veure com baixar fitxers de rutes i carregar-les al Garmin. Les podem baixar de diversos llocs. Començarem baixant una de Wikiloc, per exemple. Aquest xiquet d'aquí sempre puja rutes en bicicleta i te fa un link per veure la ruta que ha fet. I doncs clicaríem aquí. Ens enllaça amb la seva ruta que ha fet. En aquest cas, una sortida BTT a Ribes de Freser. La volem descarregar. Això teniu clar que és un Wikiloc gratuït. Aquí no s'ha de pagar. Fem descarga. Baixem amb arxiu i amb 500 punts sempre n'hi ha prou. I li donem a descarregar. I ja tindríem descarregat la ruta d'aquest tio. Bueno, ara després volem composar-les. Ara anem a veure una ruta, si volem baixar una ruta, per exemple, que hem fet amb Strava, no? Vam fer una ruta, doncs mira, aquesta mateixa que hem fet avui, a veure si la trobo. Anem aquí. Actividades. Aquesta és la que hem fet avui. Val? I aquí està. I jo la vull baixar perquè la vull passar amb un company. Doncs faig aquí, GPX. I ja se m'està baixant. Val? És aquesta bicicleta de la muntanya. Ja tenim la de Ribes i la d'avui. Anem a veure una altra opció. Una opció seria una ruta que hem fet que hem gravat en Garmin. Aniríem a la compte de Garmin Connect. Aniríem, per exemple, al calendari. I agafaríem la ruta que vam fer, dijous de la setmana passada, que va ser aquella tan guapa, seria aquesta. Aquí la tenim, ver detalles, ara es la fa més gran. I aquí tenim l'opció de exportar a GPX, que és el que ens interessa. Li donem. I ja la tenim aquí. L'activitat de dijous passat, l'activitat d'avui i la de Ribes de Freser. Això com ho passem al Garmin? Doncs molt fàcil. El Garmin enxufat sempre estan apagat. Aniríem a l'explorador d'arxius, agafaríem la carpeta, la unitat del Garmin, aniríem dintre de la carpeta Garmin i on posa New Files. Aquí és on hem de copiar tot el que hem descarregat. Doncs agafem descargues, agafem aquestes 3 activitats, copiar, Garmin, New Files, dreta, pegar. I aquí tenim les 3. I ja estarien gravades. El tema és recordar els noms, val? Perquè no te'ls canvia. Tot i que tu aquí ara li poguessis posar sortida superguapa no sé què, a l'hora de buscar-lo amb el Garmin no canvia el nom. Vale? Pues ala, listos, chao.